Seguretat a casa. El domicili és on ens sentim més segurs. Protegir i evitar possibles perills millorarà la seva seguretat i la dels seus veïns. Moltes vegades, la memòria, les presses i els costums poden jugar males passades i posar en perill la seguretat del propi domicili o de la comunitat de veïns. Alerta! A continuació exposem els casos més típics que faciliten l'entrada de persones alienes a casa seva o a la comunitat on viu. Precaució al sortir de casa. Tancar la porta només amb una empenta sense fer doble clau pot facilitar l'accés de possibles delinqüents. Tanqueu sempre amb doble clau la porta de casa, encara que en sortiu per poc temps. La porta de la comunitat. Deixar la porta oberta de la comunitat sense comprovar que queda ben tancada facilitarà que qualsevol persona accedeixi a la comunitat sense permís. Quan marxeu de casa per anar a comprar, al banc o a fer altres gestions, comproveu que la porta de la comunitat queda sempre ben tancada. Això evitarà que persones desconegudes entrin sense permís a l'escala. Perill. La porta de casa es troba oberta. Ostres! La porta oberta! Però què ha passat? Que t'hi sento les claus o alguna cosa? I això s'ha fet? En aquesta situació, la víctima es troba a la porta del domicili oberta i decideix entrar amb el risc de trobar-se els lladres a l'interior. Davant d'aquests casos, el risc de patir lesions o sortir-ne malparat augmenten considerablement. Què ha passat aquí? Per què? Oi, oi, oi! Mossos? Sí? Mira, m'he trobat la porta oberta. No sé si hi ha algú a dins. Veniu, sisplau, correu, eh? Jo no entro, no, no, me'n vaig, eh? Si sospiteu que hi ha un lladre a casa vostra, no arribeu a entrar. Marxeu del lloc i truqueu a la policia al telèfon d'emergències, 112. Truquen a l'intèrfon. Qui és? Què
¿Sí? ¿Qué es? Correo comercial. No sé si en res, ¿eh? Bueno, no sé quién es, pero bueno, vale, de acuerdo. Facilitar l'entrada de persones desconegudes a la comunitat sense comprovar abans de qui es tracta pot posar en perill la nostra seguretat i la de la resta de veïns. Qui és? Correu comercial. No nos interessa res, eh? Ni correu ni res, eh? Penso, eh? Bon dia. No obri la porta de la comunitat a totes aquelles persones que truquen a l'intèrfon amb qualsevol excusa. Si diuen que van a un altre pis i no hi ha ningú, no tenen per què entrar. La revisió del gas. Digui'm. Hola, bon dia. Bon dia, qui són? Vinc a la companyia de gas a fer la revisió. Ah, molt bé. Passeu, podeu passar, sisplau. Passi. On es troba la caldera? Doncs miri, que passi que aquí dins que ho trobarà, eh? El meu company passarà cap allà. Molt bé. Vale, passi, cap allà. Allà ho trobarà. I això quant val? Vale, doncs mira, això llavors acabo d'omplir el formulari aquest i ara mateix li dic a veure quan vull la factura. Vale, doncs números. Això seran 40 euros. 40 euros? És més car del que em semblava, eh? Un moment, eh? Sí. Bueno, ja l'heu trobat, eh? Tingui. Molt bé. Ara em donarà la factura, oi? Correcte, ara jo l'acabo de donar. Molt bé. Això ha quedat perfecte, eh? Ah, sí? Ha quedat tot molt bé? He pujat una mica més i ja està. Molt bé, doncs bueno, ja podeu marxar, sisplau, eh? Sí, senyors. Un altre, que vagi bé. Adéu, vagi bé. Un presumpte instal·lador es presenta al seu domicili amb la intenció de realitzar la revisió del gas. Una vegada a l'interior del domicili, canvia una peça de la instal·lació en bon estat per una altra. Al finalitzar, li demana que faci efectiu el preu de la reparació i la revisió. Hola, bon dia. Venim de la companyia de gas a fer-li la revisió. I a on està l'acreditació, sisplau? El cotxe. El cotxe? Sí, era el cotxe. Doncs, si no portem l'acreditació, jo no puc aprir, sisplau. Ho sento. Bueno, anem al pis de dalt a veure si ens sobran. Si voleu, vaig a trucar a la companyia en un moment. Truco a la companyia. No, ja, marxem un moment i ja tornarem. D'aquí un moment tornem, quan tinguem l'acreditació. D'acord, sembla molt bé. Molt bé. Vinga, bon dia. Les companyies subministradores sempre comuniquen amb antelació i per escrit la revisió periòdica. En cas contrari, no faciliteu l'entrada a presumptes instal·ladors i no signeu cap document. En cas de sospita, truqueu a la companyia abans de deixar entrar ningú. Recordi, tanqueu sempre amb clau la porta de casa encara que en sortiu per poc temps.
Tanqueu bé les portes, finestres i balcons. Si perdeu les claus, canvieu el pany. I feu també si aneu a viure en un domicili on anteriorment vivien unes altres persones. No obriu l'entrada principal a persones desconegudes. Pregunteu sempre abans de deixar entrar. Si a l'exterior de l'edifici es fan obres, comproveu que no es pugui accedir als habitatges mitjançant bastides o escales. Desconfieu de les revisions que no hagin estat comunicades amb antelació per la companyia mitjançant un escrit. No entregueu diners ni ensenyeu la llibreta d'estalvis a desconeguts. En cas de ser víctima d'un delicte, poseu-vos en contacte amb la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, trucant al telèfon d'emergències, 112.